Doncs en una situació interessant. Diguem, el moviment associatiu a Catalunya en els últims 30 anys ha fet un creixement espectacular. Hem de recordar d'una època en què hi havia dictadura i l'associacionisme no era algo tan habitual, i en 30 anys realment hi ha hagut una proliferació molt important, espectacular, gairebé d'entitats. Podríem dir que el problema és que ara estem en aquella franja en què ens hem de fer majors d'edat, que diguem, ja sortim de casa, ja no necessàriament hem d'estar amb els pares i per tant ens hem d'independitzar. I la pregunta o el repte és quin percentatge d'aquestes associacions realment ha aprofitat aquests 30 anys i està en una situació de majoria d'edat per encarar una situació en la que tenim reptes molt complexes. Tenim una crisi econòmica que farà revisada de la baix els suports que l'administració pública, el papà i la mamà, donen a les associacions, que haurem de rebuscar fórmules diferents per sobreviure, que haurem d'encarar problemes molt diferents dels que veníem entomant fins ara perquè la societat ha canviat i perquè, a més, les formes de participació de fa 20 anys ara són molt diferents. Per tant, estem en un moment que és interessant, que és apassionant, que si treballem i treballem de manera decidida i forta, com diu el Guardiola, per d'una manera, podem treure molt rèdit i molt profit, però que requereix posar tota la imaginació, tota la inventiva, per mirar no com serem l'any que ve, sinó com volem ser d'aquí a 20 anys i, per tant, com realment fem que aquest associacionisme, que en moltes ocasions depèn excessivament de l'administració, que és molt atomitzat i que depèn poder massa dels projectes i, en canvi, parla poc de valors, es reconverteix per ser un moviment associatiu fort que sigui capaç de vertebrar de veritat la societat civil en aquest segle XXI. Tenim reptes com el del moviment del 15M, que ens situa, diguem, ens diu que la gent del carrer ganes en té. Potser el que haurem de buscar ara són els llenguatges, els formats i les lògiques per aconseguir que aquestes ganes es puguin vertebrar i realment puguin revertir en una estructura sòlida que doni serveis al conjunt de la societat. Interessant, en definitiva. I jo un dels reptes que crec que són claus és que les entitats hem de deixar de mirar tant quantes coses fem i que per tant els productes o els serveis, tot i que són importants, no són la clau, i hem de centrar els nostres esforços en el que són els discursos, els valors, i en realment tenir la capacitat d'aglutinar gent, perquè la raó i el sentit de ser d'una entitat és tenir una base social forta. Si no, serem moltes coses, però no serem entitats. I en aquest sentit, una de les aportacions que intento fer, és només una i és petita, però bueno, per posar coses noves sobre la taula, és una petita reflexió sobre què hauríem de fer per aconseguir realment que aquest volum important de gent que encara no està associada, que de fet és majoritària en la societat, participi en les associacions de forma activa. I a mi m'agrada explicar 7 passos, que són els 7 passos per un canvi d'actitud que es poden aplicar en el medi ambient, a la lluita per la prevenció de la sida o a l'associacionisme. De fet, perquè una persona canvi d'actitud, canvi de forma de fer, costa moltíssim. Això és el primer que hem de tenir, clar. No? I doncs cal passar aquests 7 passos. El primer pas és que m'ha de sonar el tema en general. Per d'una manera, he de saber que hi ha una cosa que es diu medi ambient i va malament, o he de saber que hi ha algú que són associacions i que fan coses. Aquest coneixement és important, però per si sol no farà que m'apunti. Cal que, a més, tingui informació específica, que és el segon pas, d'aquelles entitats que tinc properes i de la tipologia d'activitats que fan. No? I també està bé, però no per tenir això m'apuntaré. Hi ha un tercer pas, que he de saber en quin lloc es reuneixen, a quin horari, en quin moment i exactament quines activitats fan i com m'hi puc adreçar. És a dir, he de tenir el manual d'instruccions de com participar. I això també és necessari, però segueix sense ser suficient. De fet, aquests 3 primers punts els podem aconseguir normalment amb campanyes informatives, amb elements de divulgació, que és el que normalment les entitats diem. Vull més socis, què faig? Faig un fulletó explicant-ho. Doncs ens permet cobrir aquests 3 passos. Però els 4 passos següents ja no depenen de campanyes informatives, sinó que de l'entitat realment funcioni amb una lògica que permeti incorporar la gent. Quin és el quart pas? El quart pas és provo per primer cop d'anar a una entitat. I aquí és on ens la juguem. Jo sempre dic que el primer cop que vaig agafar un cotxe se'm va calar, el primer cop que vaig a una paella se'm va cremar i segurament el primer cop que vagi a una entitat no entendré res. No? Per tant, per acompanyar aquest primer pas, perquè en lloc de que se'm cremi la paella em surti bé, el que és molt important és que jo tingui una persona al costat que m'expliqui com es fa una paella pas a pas.
que m'acompanyi. I per tant, les associacions hem d'aconseguir acompanyar en les persones quan s'incorporen, pensant no en què volem nosaltres, sinó en què necessita aquesta persona. Un cop hagi passat aquesta primera prova de foc, hem d'aconseguir el que és el cinquè pas, que és que la persona aprengui a moure's per l'associació. Coses com parlar en públic, saber expressar les meves idees, saber el moment en el que puc aportar coses i quin és el moment de treballar, només s'aprenen amb la pràctica i quan t'ho ensenya la gent de l'entorn i l'entitat, quan fa les coses, pensa només amb la gent que ja, no només pensa amb la gent que ja té, sinó també amb la gent que s'incorpora de nou. Aquest seria el cinquè pas, consolidar la praxis. El sisè és quan jo ja estic a l'entitat, ja la controlo, ja soy el rei del mambo. Ja sé que si vull presentar algú he d'anar a l'assemblea, que si algú no m'agrada puc fer un escrit al president i com defensar els meus valors. Per tant, diguem, és quan ja diem tu ets una persona associada. I el setè pas, diguem, és aquell en el que jo ja no només faig d'associat, sinó que acompanyo altres persones a partir del tercer pas, diguem, aquest acompanyament. De fet, aquesta reflexió el que ens planteja és que és important, sens dubte, que fem campanyes de divulgació, d'informació i de comunicació, però que si volem que la gent s'associï i participi activament, hem de tenir present, sobretot, com funciona la nostra entitat internament, quan democràtica és, quan joc dona realment a la gent, quan s'adapta als discursos dels altres i quina capacitat té d'acompanyar i ensenyar, diguem, aquelles habilitats que no ens venen adquirides i que aquella gent que habitualment no participa en el sector associatiu no tenen. I que si no els acompanyem adequadament, el que passa és que possiblement vinguin aquesta primera vegada, però se'ls cremi la paella i diguin la cuina no està feta per mi. Doncs no. Diguem, el que hem de ser les associacions és un espai on, entre cometes, i es valgui l'expressió, ensenyem a cuinar i, a més de la paella, després li ensenyem a fer també el sofregit, un bon estofat i una bona carn d'olla.